a una venjança contra Gifra. I amb bolles de tardor, del cel esborraré que tiris de bonança que coronar assolir el Canigó. I amb branques de llorer, bat l'aigua tranquil·la, bat l'estant, i amb ses mateixes mans congria el torb d'ales de foc i apila núvols sobre núvols, odolant. El comte Gifre dirà està fora, plantat dalt de la cima de Canigó. Del llevantí que lliure s'agira el port, del sol que la fumera que ho tapa tot. Seran els vaixells o el poble que escala foc. Quan pensa en Tallaferro s'ho explica tot. Dels serraïns encesos, els galiots, més... Ai, mentre ell estimba, són filles mors. Llavors es dona compte del seu pecat. Lo coneix i s'esglaia més ai. Ja és tard, plantat dalt de la cima com per allans, en demana un als núvols. S'allevarà la vida com un covard seguint l'hermós cadàver, còrrecs avall. S'atirarà el feréstec corc de balaig. Bé ho faran prou els moros si es vol matar, i de llances se'n veuen tot un canyar. Ja baixa de la cima tot esbarat donant ensopegades com embriat, i es troba amb Tallaferro que de l'aigua surt, posant-se a punt per batre el moro. Ho sembla tot.